Vídeo número 23. Translació, part número 1. Translació de punts. La translació consisteix en un desplaçament lineal d'un objecte. Per traslladar un objecte ens cal un vector, element del qual ja hem parlat en el vídeo anterior. La icona del vector la tenim precisament aquí. Anem a utilitzar el camp d'entrada, que el col·locarem a la part superior de la pantalla. Anem a vista, disposició, barra d'entrada, la posem a la part superior. Ja la tenim. Doncs bé, ara anem a introduir un punt, el punt A, que té de coordenades 1,5. Obro parèntesi, 1,5. És el nostre punt A. I el tenim aquí ficat a la vista gràfica. I a continuació anem a traçar un vector. Un vector que té com origen el punt 2, 2 i com a extrem tindrà a l'extrem el punt C, 8 menys 1. Activem l'eina vector. Punt origen és el punt amb dit 2, 2 i a l'extrem és el punt 8 menys 1. Aquí el tenim. Per defecte el programa li assigna la lletra 1 a aquest vector. Aquest vector serà el vector 6 menys 3. És a dir, que per anar de B a C cal que ens desplacem 1, 2, 3, 4, 5, 6 unitats cap a la dreta i 1, 2, 3 unitats cap avall. Recordem, desplaçaments cap a la dreta, positius, valors positius. Desplaçaments cap amunt, també valors positius. Desplaçaments cap a l'esquerra, valors negatius. I desplaçaments verticals cap avall, també valors negatius. Per tant, seria un desplaçament positiu de 6 unitats cap a la dreta i negatiu de 3 unitats cap avall. Ja tinc, per tant, el vector 1. Ara aplicarem una translació al punt A activant aquesta icona, translació. Necessitem l'objecte a traslladar, serà el punt A, i a continuació el vector. És el que farem. Seleccionem l'objecte, el punt A, i a continuació selecciono el vector. Per tant, al aplicar aquest vector al punt A, l'hem traslladat 6 unitats cap a la dreta, 1, 2, 3, 4, 5 i 6, i 3 unitats cap avall, 1, 2, 3. El punt A' té per tant de coordenades 7, 2. Anem a visualitzar-les. Selecciono el punt. Anem a propietats. Mostrar l'etiqueta, nom i valor. Ja tinc les seves coordenades. Faig el mateix pel punt A'. Botó dret, propietats, opció, nom i valor. El punt A15 es transforma en el punt A', 7, 2 en aplicar una translació amb el vector 6 menys 3.